Hola, com va tot? Benvinguts i benvingudes a una nova sessió del curs de català. Avui ens centrarem en l'última part d'aquest mòdul número 4, que és la part d'expressió escrita, i veurem l'últim text importantíssim d'aquests 3 pilars que us comentava, que és el text argumentatiu. És el text de l'examen per excel·lència, és a dir, teniu un nombre molt elevat, més d'un 90% de probabilitat, que en el vostre examen us toqui redactar un text argumentatiu. Així doncs, avui veurem les característiques de forma breu i després us tocarà, com sempre, practicar vosaltres. Farem servir, com sempre que parlem d'expressió escrita, directament al dossier. No cal que jo ho posi a la pissarra perquè aquí ho teniu molt ben detallat. I la part del text argumentatiu, al dossier del nivell C del Departament de Justícia, el trobareu a la pàgina 230 del PDF, o si l'heu imprès seria la pàgina 222. Així doncs, sense afegir res més, comencem a explicar les característiques, anirem subratllant i exposant tot allò que heu de saber d'aquest tipus de text tan important. Aleshores, el text argumentatiu, quin és el seu objectiu? El nom ja ho diu, argumentar, donar una opinió. Però no només donar una opinió, sinó raonar-la, donar arguments per tal de convèncer el lector. No serveix dir, sí, jo estic a favor perquè tal, sinó que sempre heu de donar arguments, heu de posar exemples que donin suport a la vostra opinió, perquè l'objectiu és intentar convèncer el lector. Dins dels textos argumentatius hi ha diferents tipologies, o podríem dir subtipus. Aquí, per exemple, el més típic que us posaran a vosaltres és un article d'opinió. Però també podríem trobar una crítica d'una pel·lícula, d'un llibre, d'una obra de teatre. Tot això és un text argumentatiu perquè la persona que escriu aquesta crítica està donant la seva opinió sobre el que ha llegit o el que ha vist. Un editorial, recordeu que un editorial és un text que apareix en els mitjans de comunicació, en els diaris sobretot, però també en revistes, en publicacions escrites, on l'equip directiu dona la seva opinió sobre un tema d'actualitat. I normalment no va signat, però és això, un editorial en masculí. Una carta al director també podria ser un text argumentatiu, no? On el lector dona la seva opinió sobre un tema en un text molt breu que apareix sobretot això, en mitjans de comunicació escrits, sobretot diaris. Per tant, com és un text on hem de donar la nostra opinió, és un text que permet la subjectivitat, és a dir, el nostre punt de vista. Diu, i destaca més que cap altre per la força suggestiva del contingut, no? Perquè l'objectiu és convèncer el lector d'alguna cosa. A l'hora d'escriure, aquest text també té una sèrie de característiques. I és que normalment l'escrivim en oracions coordinades i subordinades. No fem, sí que hi pot haver, òbviament, oracions simples, però és un text bastant complex, bastant elaborat i, al igual que quan parlem, normalment no parlem en frases simples, sinó que anem enllaçant oracions de forma que creem oracions coordinades o subordinades. Per tant, oracions llargues, coordinades, subordinades, verbs i adjectius valoratius. Què vol dir això? Verbs on expressem la nostra opinió. Jo penso, jo opino, per exemple. Adjectius valoratius, no? És molt avorrit, molt divertit, molt important, el que sigui. Expressions connotatives. A vegades també intentem fer comparacions, fer metàfores, per exemple, i sobretot el que dèiem, a veure si ho puc esborrar, i sobretot el que dèiem,
Molts connectors, importantíssim els connectors. En primer lloc, en segon lloc, d'una banda, d'una altra, així mateix, tot i això, encara que... D'acord? Recordeu que el primer dia vam veure tot aquell llistat de connectors? Doncs aquí molt importants. Marques lingüístiques per donar cohesió interna. Molt important que el text estigui ben cohesionat a través de connectors. Seguir el fil argumental de les idees exposades. No? Tot ha de tenir un ordre. I el més important és l'estructura. Heu de tenir les idees que ara veurem separades en paràgrafs ben diferenciats. Diu, generalment els textos argumentatius porten un títol per situar el lector, tot i que en el vostre cas, a no ser que us ho demanin, no és una cosa obligatòria, però sí que els textos argumentatius consten de 3 parts ben diferenciades. La primera part és, que ara veurem aquí, baixarem una miqueta, és la introducció. Diu, en la introducció s'hi presenta breument el tema i s'hi anuncia quina és la postura que l'autor defensarà. És una mica difícil, no? Sempre saber, ostres, com començo el text argumentatiu, què puc fer, com puc començar. Jo sempre us dic, heu de pensar o us heu d'imaginar que la persona que llegirà el vostre text no sap de què parlareu. I llegint la vostra introducció, aquesta persona, aquest lector, ha de tenir clara de què parlareu i quina és la vostra posició, la vostra opinió sobre el tema. D'acord? Sempre podeu començar, doncs actualment, clar, és que depèn del tema també, no? Actualment, en l'actualitat, darrerament, avui en dia, no sé, depèn. Però penseu això. I no ha de ser molt llarga. 2, 3 línies, amb això ja en tindríeu prou. Després, passaríem al desenvolupament. Això ja seria un altre paràgraf. Diu, en el desenvolupament s'hi expressen els arguments que defineixen la postura de l'autor. Normalment s'organitza al voltant de 2 o 3 idees principals, a cadascuna de les quals correspon un paràgraf. Val? Per tant, fixeu-vos, tenim un paràgraf per la introducció, diversos paràgrafs pel desenvolupament, entre 2 i 3 paràgrafs, segons les idees que nosaltres vulguem aportar. D'acord? Recordeu, aquestes 3 idees ben enllaçades, des del meu punt de vista, segons la meva opinió, jo opino i jo crec en primer lloc, d'altra banda, el que sigui. I no només quedar-nos en això, no? Jo crec que definitivament sí que existeix el canvi climàtic, perquè cada vegada fa més calor. Molt bé. Il·lustra-ho amb un exemple. Per exemple, a més, moltes vegades, quan us toqui fer un text argumentatiu, us donaran prèviament una sèrie de textos o de gràfiques on vosaltres pugueu obtenir informació per poder parlar sobre el tema. No? Si no, clar, podríem posar... Jo recordo una vegada, no, un noi que li van posar un text argumentatiu sobre futbol i aquest noi no tenia ni idea de futbol, no? I es va quedar una mica com, ostres, i aquí què passa? No? Normalment, en la gran majoria de casos, us donen una sèrie de textos, d'articles, de gràfiques, taules, etc., d'on vosaltres podreu extreure la vostra opinió i la informació, bàsicament, no? Per després donar la vostra opinió. Per tant, en aquest exemple que us estic posant jo del canvi climàtic, doncs ens imaginem, no, que en els articles o en les taules que ens hagin donat doncs tenim una gràfica de l'evolució de les temperatures, per exemple, en un lloc determinat. Doncs vosaltres podríeu parlar d'això, no? Des del meu punt de vista, jo sí que crec que existeix el canvi climàtic perquè darrerament cada any està fent més calor. Això ho podem veure en diferents gràfiques o en diferents investigacions científiques on mostren, com per exemple, en llocs com, no sé, el desert de no sé què, la temperatura mitjana dels últims anys ha augmentat 2 graus. Si sempre hem de posicionar-nos, donar la nostra opinió, però a més il·lustrar aquesta opinió, recolzar la nostra opinió en algun exemple, en alguna informació verídica.
o en alguna situació del dia a dia, el que sigui, d'acord? Si no, no seria un text argumentatiu, ens faltaria el desenvolupament, no? I això seria causa de penalització. I finalment, l'últim paràgraf és la conclusió. A la conclusió heu de vigilar perquè la conclusió, com us posa aquí, sintetitza en un paràgraf les idees expressades en el desenvolupament. És a dir, no afegim informació nova. En aquest paràgraf simplement fem un resum del que hem dit en el desenvolupament. En definitiva, després de moltes investigacions, doncs podem veure com el canvi climàtic sí existeix, per exemple. A vegades, fins i tot, podem agafar l'estratègia, com ens posa aquí, de deixar un final obert, a vegades, formulant algunes preguntes al lector, no? Ostres, doncs sí, en els últims anys, no? Això que dèiem, no? Doncs les temperatures, o en definitiva sí que estic d'acord amb, o sí que crec que existeix un canvi climàtic. Serem capaços d'aturar-lo? Per exemple, seria un altre final. Val? Però sobretot és un paràgraf també de 3 línies només, 3-4, no us enrotlleu aquí, i pendents d'això, de no afegir informació que no hagi aparegut en el vostre desenvolupament. És simplement un resum. Ja aquesta és la teoria que heu de saber sobre els textos argumentatius. Vegem aquí un exemple, un text, un article d'opinió aparegut en un mitjà de comunicació titulat Visca la xocolata, de l'escriptora Maria de la Pau Gené. Publicat al diari Avui, el 10 de gener del 2006. Vegem l'estructura, vegem els connectors, vegem què explica. Diu, n'estava segura. Hi ha coses que ens resulten d'una obvietat absoluta i no acabem d'entendre per quina raó els altres no les veuen amb la mateixa llum diàfana. Qui podria dubtar dels avantatges evidents de la xocolata? A vegades ens costa descriure allò que ens agrada. És lògic. Les coses que ens sedueixen no admeten sovint gaires raons. Ens fascinen i prou. Qui tindria l'habilitat suficient per explicar com se'ns desfà la xocolata a la boca? Aquí el regust amarg i magnífic de la xocolata negra deu ser una prova de l'existència dels déus. L'instant en què ens recorrem amb la punta de la llengua als llavis per assaborir-ne l'últim rastre queda gravat a la nostra memòria. I resta enregistrat per sempre, com passa amb els moments màgics en què assaborim el plaer. Hi ha tants plaers per recordar, el d'un bon llibre, el d'aquell viatge, el de la intensitat dels amors, el d'un aroma, el de la xocolata. No fa gaire, la revista Heart ha publicat un estudi en el qual explica que la xocolata negra redueix el risc de malalties cardíaques. És, doncs, magnífica per la salut. A més, contrarresta els efectes negatius de l'hàbit de fumar a causa de la presència de polifenols, que és una substància que millora el flux sanguini de les artèries. El secret és l'alt contingut antioxidants que té la xocolata negra. En conté més per gram que qualsevol altre aliment o beguda. Menjar una mica de xocolata negra al dia evita l'enduriment de les artèries i millora l'estat físic de les persones. Hi ha qui necessita justificacions per fer allò que li agrada. Si no tingués una justificació a la qual aferrar-se, viuríem el pensament ple d'estranys remordiments. És curiós, però hi ha gent que viu amb la mala consciència dels plaers de la vida. N'hi ha d'altres que no necessiten cap tipus de suport racional que corrobori la bondat del que ens agrada. Fi. Sí que és veritat que es tracta d'un text d'opinió una mica literari, no? Degut a que ella, doncs és això, és escriptora. Jo, per exemple, aquí hauria dividit en més paràgrafs, no? Per exemple, per mi l'introducció serien doncs, aquestes primeres línies, no? On a mi em queda clar que parlarem de la xocolata. I a més, fixeu-vos com ella ja en aquest paràgraf, en aquesta introducció, ja ens diu qui podria dubtar dels avantatges evidents de la xocolata. O sigui que ella ja m'està dient que parlarà de la xocolata i que a més ella està a favor del consum de xocolata. Després, a partir d'aquí, tot això seria el cos on ella argumenta, no? El perquè sí que és veritat, no? Que ho fa tot d'una manera molt literària. Però a més, fixeu-vos que després de parlar tot això, ella fa referència a una revista. És a dir,
dona suport al seu argument, a que menjar xocolata és bo per la salut, basant-se en uns resultats que han aparegut en una revista científica. Per tant, a partir d'aquí ella el que vol és convèncer el lector que menjar xocolata de forma diària és bo per la salut. I, finalment, aquí doncs sí que és veritat que la seva conclusió seria una mica això, no? Ella diu, no? El suport racional que corrobori la bondat del que ens agrada, no? No necessitem, potser, parlar d'aquests estudis científics i tal per començar a fer alguna cosa que t'agrada. Ja us dic que aquest text és una miqueta literari, val? Però sobretot això, aquesta estructura, aquest objectiu, no? Jo et vull convèncer, la introducció, que sí que l'hauríem de separar una mica més, no? Jo parlaré de la xocolata i dels seus avantatges, val? Per tant, tot aquí queda molt clar. Així doncs, ara el que vosaltres us tocarà serà practicar amb una de les propostes que trobareu, com sempre, a l'aula virtual o al correu electrònic. I ja sabeu, com sempre, és un exercici, una activitat que heu de fer a mà. No me l'heu d'entregar fet a ordinador per evitar temes de correctors, etc. Sempre a mà, i m'envieu una foto per WhatsApp o per correu, com vulgueu, d'acord? I la corregirem. Així doncs, deixem aquí la sessió d'avui. Com sempre, ara és el vostre torn, ara heu de practicar, i ja sabeu que si teniu qualsevol dubte, el podeu fer arribar als canals habituals. Ens veiem a la propera sessió.